Som al municipal Josep Raicon, avui els veterans del Molins de Rei Club de Futbol i de l'Espanyol li fan un homenatge a Francisco Barbancho, el jugador molinenc que va morir al camp del Piera. Francis, com era conegut, tenia 49 anys. Deixava una filla i una dona que, tot i l'emoció, no s'han perdut l'homenatge. Va morir als braços del llavors capità del Molins, Antonio Padilla. És un recuerdo horrible, porque ver a un compañero tuyo ahí en el suelo sin reaccionar y tal, es un sentimiento, la verdad es que perduraré toda la vida con esa imagen ahí, esa tristeza, esa impotencia, porque ves que vas a jugar un partido de fútbol y vuelves sin un compañero. Es decir, muy difícil, muy difícil. Va a ser un amor sobtada. Fue rápidamente, es decir, que él notó alguna sensación, porque incluso era la segunda parte, salía del vestuario, íbamos al banquillo y dice, ostras, me siento mal, me he torcido el tobillo y tal, y no voy a poder seguir la segunda parte. Y entonces al momento dijo, me estoy mareando, era un día que hacía muchísima calor, la verdad, porque era un 15 de septiembre del 2012, que hacía muchísima calor. Y justo en el campo del Piera, detrás del banquillo, hay árboles y tal, y había sombra. Digo, vente para acá y tal. Lo cogí y cuando ya se desmayó totalmente, y ahí ya no pudimos hacer nada. Así que la verdad es que un tiempo larguísimo esperando que llegaran los servicios médicos y tal. Se intentó reanimar allí, se llamamos al 112, nos daban señales de cómo había que hacerlo y tal, però fue imposible, imposible. Francis va jugar a les categories inferiors de l'Espanyol, on va coincidir amb Josep Samper. Bueno, sorgeix a la Sandra de la Barca. Ell venia a estiuejar allà al principi i jo vivia allà. Llavors, des d'allà, des dels que tenim 15 anys que ens coneixem pràcticament. I ara, l'últim any havíem fet, bueno, els últims anys havíem estretat encara més la relació, no? Samper va ser coordinador del Molins durant molt de temps. La veritat és que va ser l'Antonio Padilla que un dia em va fer un truc i em va dir, Josep, què et sembla si portem l'Espanyol i podem fer un homenatge i tal, i ostres, encantats de poder venir a l'Espanyol, perquè era l'Espanyol i el Molins, eren els equips de base del seu cor, i així ha sigut, clar. Així doncs, jugadors com Torres Mestre o Dani Solsona han trepitjat el Josep Raic. Sí, i tant. Jo ara els he felicitat perquè han tingut una iniciativa de vindre sense cap càrrec i, bueno, al final del partit farem una mica de vermut, agraint una miqueta a tots els que han vingut a fer l'homenatge que s'ho mereixia, aquest noi. Tothom recorda Francis com una persona afable i compromesa amb el Molins. Dir que tard o d'hora, de cara al bon temps, els havia fet un homenatge a la família, perquè aquest noi, a pesar que vivia a Sant Andreu de la Barca, estava molt lligat aquí al futbol d'aquí, feia 3 o 4 anys que jugava amb nosaltres i s'hi trobava molt a gust. Fins i tot el temps acompanyat en una matina el que trigarà a no oblidar-se. És com una culminació d'algo que nos faltava, algo que faltava para acabar todo este triste acontecimiento. I va ser precisament una mala sort en un partit jugant a fora que va tindre com un infart. Bueno, sí, eres un dia pel record i són molts anys d'amistat i havíem d'estar aquí. El resultat, 2-7. Els guanyadors, Francisco Barbancho i els seus.